Bon dia a tots. Anem a veure un vídeo on explicarem com funciona l'aula virtual. Primer de tot, hem de conèixer l'aula de tutoria. Convé mirar les diferents seccions. A la secció Calendaris i horaris trobarem els calendaris d'entrega de les activitats online, dels exàmens, etc. També tenim la secció Manuals i eines, on trobem vídeos explicatius de com utilitzar les diferents eines de l'aula virtual, com enviar un correu, com fer una tasca, com fer un qüestionari, etc. És molt convenient que els repassis tots abans de començar. Per contactar amb els tutors o amb els professors, pots utilitzar el correu de l'aula virtual, el fòrum de dubtes o la videoconferència. Al bloc de la dreta de cada aula trobaràs el nom del tutor o del professor, l'enllaç per obrir el correu, l'enllaç per entrar a la videoconferència i el seu horari en el qual estarà a la teva disposició. Recorda que per fer una videoconferència abans has de concertar un dia i hora per correu. Una vegada has visitat l'aula de tutoria, ja pots entrar a les aules matèria. Dins les aules matèria trobaràs la mateixa estructura. L'apartat funcionament de la matèria, on explica com funciona la matèria, el tauler d'avisos i notícies, on el professor us anuncia esdeveniments importants, el fòrum de dubtes, una guia d'estudi de la matèria i un model d'examen. A baix trobaràs els denominats lliuraments. N'hi ha un total de 8 a totes les assignatures, que es van obrint a mesura que avança el curs. Si obrim un lliurament, trobarem, en primer lloc, el llibre digital, on hi ha els continguts. Després, podem trobar tres tipus d'activitats: les d'aprenentatge, que són per practicar, les avaluables, que compten per a la nota final, i, a vegades, n'hi ha d'ampliació que no compten i que són per aprofundir en la matèria. Les activitats online, principalment, són qüestionaris, on has de contestar preguntes tipus test, i microtasques, que són preguntes de desenvolupament que has d'enviar a través de l'eina de tasca. Una vegada finalitzades, rebràs una nota i una correcció per part del professor. Finalment, podràs comprovar les qualificacions i mitjanes obtingudes durant el curs clicant a sobre el botó superior.